important per nosaltres? Avui hem de decidir el nostre futur. I necessitem la vostra ajuda. Avui decidim si som una comunitat d'aprenentatge. A l'escola fem grups interactius i tertúlies literàries. Les tertúlies dialògiques és un llibre que ens donen a l'escola i que ens l'hem de llegir a casa. Llavors, amb aquest llibre ens donen una llibreta i hem d'escriure la pàgina i el paràgraf. Tenim una llibreta i tenim que explicar el que ens ha agradat i les paraules que no entenem. Les tenim que buscar al diccionari, després, quan arribem a classe, llegim el tros que ens ha agradat i les paraules també les diem. I els companys segueixen el tros de llibre. Tant com els grups interactius com les tertúlies literàries dialògiques, el més important és que tots participin i que tots puguin dir la seva opinió. Doncs, simplement parlo des de l'experiència. Nosaltres els mitjans ho podem fer des de l'octubre i jo concretament com a tutora de segon, doncs els resultats i l'evolució que veig en els nens des de l'octubre fins ara és espectacular. Però ja no només a nivell acadèmic, sinó a nivell relacional entre ells, com a cohesió de grup, com ells han après a autogestionar-se, a solucionar-se els problemes, a decidir, a participar tots, a esperar els companys. És espectacular. Per tant, ja no a nivell acadèmic, sinó a nivell humà. Quan treballem en grup i ho fem tots junts, tots són millor. Està científicament demostrat que les comunitats d'aprenentatge funcionen. I per això necessitem el vostre suport. Ajudeu-nos.